Hola, bon dia a tots. Espero que estigueu molt calmats i prenent molta tila. I ara explico com es pot ficar-se a l'aula del llibre, o sigui, on són els exercicis del llibre de text. Doncs anem a username i posaré un usuari d'un alumne, poso la contrasenya que tothom hauria de saber. Si no, pues envia'm un email. Aquí. I doncs fem el login. Fem clic aquí. Ara hi ha un system check per comprovar i aquí estem. Hi ha un missatge que diu que s'ha trobat problemes, però no fem cas. Fem clic en Enter my ELT i ja estem dins. Anem a la classe, segon EO i Maresme, professor Alan Murray. Ja tenim la nostra pantalla. Fem clic aquí en All Content, tot el contingut. I una altra vegada clic en My Outcomes. Esperem un ratito, just a little while, i aquí tenim les unitats del llibre. Triem la unitat que ens interessa repassar o examinar, per exemple la unitat 6, Home, i esperem, i tenim 3 blocs d'activitats, set 1, set 2, set 3. Les inicials, cadascú volen dir en anglès el tipus d'activitat. Per exemple, L, listening, escolta. V, vocabulari. S, speaking. La G, gramàtica. La R, reading, lectura. Doncs, per exemple, aquí, where are you from? Listening. Fem clic aquí. I doncs, you need headphones, auriculars. Posem els auriculars, next. I el que farà és comprovar que funciona bé el so. Y paramos. Next. Ahora tenemos dos cosas: las preguntas y la grabació, que podem començar fent clic aquí. I la primera cosa que farem és mirar les preguntes, que podem ir marcant així. Sí? Fins a les 6 preguntes. Llegim les preguntes abans de començar escoltar la gravació, i ara comencem escoltant. Treviso. Bueno, és true, no? Sí? True. I doncs, a veure, vam fent les preguntes. Al final hem de fer clic en submit. I sorry, the activity was not able to successfully communicate. Please submit your answers again. El problema aquí és que no he contestat tots, i contestaré a tots. Doncs, sí. Ups. Bueno, ha passat una cosa aquí. Bueno, les coses de l'ordenador. Bueno, és igual. Tornem a les meves activitats, return to assignments, per a veure les altres activitats. Per exemple, vocabulari, cities and areas. Mirem això. I doncs tenim frases i hem de arrossegar les paraules. Type the correct word from the box to complete each sentence. It's got a warm and dry all year. Posem climate. No, he d'escriure. Clar, sempre s'ha de llegir les instruccions. En aquest cas has d'escriure. Aquí pondré paraules al azar perquè a veure si puc demostrar com es pot comprovar si la resposta és correcta o no. A veure si això funciona.
not complete, perquè ha detectat que jo he escrit tonteries. Doncs poso escric les paraules, doncs així vaig fent històric, doncs a veure, històric, no deixa passar ningú, no? Cap. Countryside, que és una paraula larga, no són les respostes correctes, oi? I aquí pollution, una mica de pollution, que va bé, i aquí steel, per què no? I ara em deixa not done, not complete. Per què? Perquè més preguntes hem de baixar. Aquí pondré una altra paraula. Sí, hem de utilitzar el scroll. I transport posem. I ara sí, em deixa submit. A veure si he fet bé, mal. Esperem, mira que tinc el que està en color de color vermell està mal. Sí, està bé. I aquí baixant, pues tinc aquí, baixem així, pues només tinc uns quants bé. Vale, així es va fent. Doncs espero que tot surti bé. Vale. Envíame un email si hi ha problemes.